Estem al nivell 1 del Centre d'Art Santa Mònica i aquí el que tenim és el cartell principal d'aquesta exposició dedicada al videoart, que es diu Revisionats, Revisitats, i bàsicament el que fa referència és el fet de recuperar certes peces de videoart i certes instal·lacions. El passadís inicial està més dedicat a tota una recuperació de documentació dels anys 70. Qui s'ha encarregat de la feina d'exposició i de selecció de tots aquests documents és l'Antoni Mercader. A l'hora de triar els tres participants, doncs, finalment vam decidir comptar amb l'Eugènia Balcells, l'Antoni Muntades i el Carles Pujol. Tots tres van estar treballant amb el vídeo a mitjans dels anys 70, són dels primers en treballar amb aquest mitjan. I el que s'ha tingut en compte una mica és el fet de mostrar vídeos monocanal, per un costat, i per altre costat el tema de la videoinstal·lació o les instal·lacions audiovisuals. Finalment, en relació a tot això, jo crec que val la pena destacar dos aspectes. Un és que tota la part de documentació està online, està en una pàgina web del LUP, lup.barcelona.com/documents. Llavors, allà hi ha molts documents en PDF, en format PDF, per investigadors, per estudiants, per veure doncs, quines van ser les primeres publicacions sobre el vídeo. I després, l'altra qüestió així interessant és que al llarg d'aquest mes es faran tres taules rodones com a activitats paral·leles a l'exposició, on diferents artistes o videocreadors i realitzadors actuals, al voltant dels 30 anys i dels 40, doncs estan fent una obra més o menys similar a la de Carles Pujol, Antoni Muntades i Eugènia Balcells. Llavors, amb aquestes tres taules rodones, doncs, parlarem una mica de la vigència de tot aquest treball.